El Museu Internacional dels Titelles de Catalunya, conegut com a MIT, és el primer equipament d'aquestes característiques a Catalunya, un espai únic en la seva tipologia al país. L'objectiu d'aquest equipament és divulgar l'art titellaire a través de l'exposició de peces i documents des del segle XIX fins a l'actualitat. El museu, situat a la masia de Can Falguera, de Palau-solità i Plegamans, acull la col·lecció Teia Moner, amb 800 titelles, de les quals estan exposades unes 150 peces. La màgia és que pots donar vida a un objecte que en aparença no té i te'l pots creure. És traspassar l'ànima del manipulador a l'objecte o al titella. Per poder gaudir d'aquestes titelles, l'equipament ofereix visites escolars i familiars. També s'hi podran fer residències de futurs espectacles. L'equipament disposa de diferents sales on es projectaran vídeos de diferents companyies i fins i tot un espai de metavers, en col·laboració amb Catverse. Doncs és una concessió que va publicar farà un temps i a partir d'aquí el que volíem és que hi hagi una activitat cultural i en aquest cas es va presentar la Teia amb aquest projecte magnífic i estem molt contents que el guanyés ella i que a dia d'avui ja el puguem gaudir tot el poble. La visita al museu permet descobrir i comparar les diferents formes, noms, manipulacions i personatges de cada tècnica titellaire, mostrant com canvien segons el país i la cultura d'on són originaris.